Francesc Tubella ha mort als 78 anys d'edat per complicacions arran de la Covid-19. Francisco Tubella és el propietari de l'emblemàtica botiga d'electrodomèstics Milar Tubella del carrer Santiago Rossinyol. Molts amics i personalitats de la ciutat han fet públics missatges de condol. La cerimònia de comiat a Francesc Tubella ha tingut lloc aquest dimarts al matí al monestir de Sant Cugat.